En un minut. Seguiràs el projecte, hi ha aquesta idea, encara que fracassi en el sentit de xifres, visualitzacions? Sí, no ho faig per les xifres ni les visualitzacions. Només que ho vegi una sola persona, i ja m'ho asseguro a nivell familiar, continuaré fent-ho. Continuaré fent-ho fins que jo consideri que ja he dit tot el que tinc a dir i no descarto que amb els mesos o amb els anys es pugui transformar o decideixis el que dic fins que consideri de dir, mira, fins aquí puc aportar el que puc aportar, però la meva idea és també evolucionar. Primer us estic cobrint la part de mi amb uns quants apartats que m'estic sumats, seran sumats hores, i després començar amb tema de col·laboracions, ja només a nivell del meu entorn, sinó també d'associacions de salut mental. Així que sí, fracassi amb els números, m'és igual, continuo.